Tots els pacients que han tingut un episodi cardiovascular ateromatós tenen el mateix alt risc cardiovascular? El doctor Joan Pedro Botet i el doctor Alberto Zamora ens donaran els arguments a favor i en contra. Serà una controvèrsia xula. Portem més de 30 anys tractant el colesterol dels nostres malalts de molt alt risc cardiovascular i això ens dona un bagatge importantíssim i de molt valor en tres aspectes com són l'eficàcia, la seguretat i els beneficis cardiovasculars. En aquest sentit, ja des de la dècada dels 90, amb l'estudi 4S i després a continuació amb els altres estudis com l'estudi CARE, l'estudi HPS, l'estudi STENT i a continuació amb altres fàrmacs hipolipemiants, l'Improvit, l'Odyssey i el Fourier, ens han demostrat que amb aquest tipus de malalts de molt alt risc cardiovascular, el colesterol LDL quan més baix millor. És a dir, no hi ha un dintell a partir del qual no obtinguem beneficis cardiovasculars. És l'únic paràmetre biològic que sempre reduir-lo tenim beneficis. Indudablemente, todos los pacientes que han tenido un evento cardiovascular de entrada son de muy alto riesgo cardiovascular, pero no son todos iguales. Si atendemos a la definición de aterosclerosis, se trata de un proceso multifactorial, crónico, progresivo y que afecta a diferentes territorios vasculares. Solo con eso ya entendemos que debe haber diferentes fenotipos en la enfermedad arteriosclerótica. Por otro lado, sabemos también cómo el riesgo dentro del continuo de la enfermedad arteriosclerótica se modifica haciéndose extremo en los 2 primeros años post-evento, cuando pasa a ser una enfermedad polivascular o en fase sistémica y en aquellos procesos que son progresivos, que siguen haciendo eventos a pesar del tratamiento. Por lo tanto, englobar en prevención secundaria a todos los pacientes es transformar una variable continua, como es el riesgo cardiovascular, en una variable dicotómica i és algo artificial. Un segon aspecte que no hem d'oblidar és que, a més de quan més baix millor, quan abans millor. És a dir, quan abans iniciem el tractament i quan abans assolim els objectius terapèutics, tot això comporta beneficis cardiovasculars molt tangibles. Fruit d'aquestes i d'altres evidències clíniques, les guies europees del 2019 sobre el maneig de les dislipèmies ens reconeix un grup de malalts de molt alt risc cardiovascular, com aquells que vostès saben que són els que tenen malaltia cardiovascular establerta per imatge, que tenen una puntuació d'escore superior al 10% i per glucèmia familiar amb un factor de risc com malaltia cardiovascular, el diabètic amb lesió d'organiana o amb 3 o més factors de risc, el malalt amb malaltia renal crònica amb un filtrat de per sota de 30, que serien malalts, com torno a dir, de molt alt risc i amb aquests l'objectiu terapèutic és un LDL per sota de 55. Identifica una categoria de risc nova que segur que el doctor Albert Zamora els hi explicarà, que serien els malalts amb malaltia cardiovascular recurrent i amb aquests suggereix assolir un objectiu de LDL encara més baix per sota de 40. Existen diferentes fenotipos de riesgo en prevención secundaria. Si nos centramos en la enfermedad coronaria, diríamos que son pacientes de riesgo extremo, por ejemplo, aquellos que tienen una enfermedad en varios vasos coronarios, una enfermedad polivascular, que han tenido cirugía de revascularización, que tiene hiperglucemia familiar, diabetes o que tiene una lipoproteína A elevada, entre otros. También el estudio Odyssey, Fourier, nos ha mostrado cómo el riesgo aumenta a medida que aumentan los números de lechos vasculares afectados y que también el tratamiento intensivo es mayor y tiene un mayor efecto en aquellos que tienen un mayor número de vasos afectados. Para un mismo paciente que tenga una enfermedad cardiovascular y que a su vez tenga una enfermedad arterial periférica, su incidencia de nuevos eventos disminuye si pasamos de un LDL de 70 a un LDL de 40. A més d'aquests estudis d'eficàcia, no hem d'oblidar la fisiopatologia de la malaltia i concretament amb els estudis de regressió podem dir que amb aquests malalts de molt alt risc assolir una reducció prop propera al 50% fa que la malaltia aterosclerosa freni, no progressi, però si aconseguim reduccions superiors al 50%, la malaltia no només es para, sinó que
regressa i que aconseguim aspectes positius en quant a la composició cualitativa y cuantitativa de la placa de ateroma. En la prevención secundaria encontramos un riesgo heterogéneo, por lo tanto tenemos que calcular el riesgo y tenemos diferentes fórmulas que nos van a permitir calcular el riesgo y por lo tanto determinar fenotipos. Por ejemplo, volviendo al ejemplo de antes, un enfermo que haya tenido una lesión exclusiva en la coronaria derecha con un buen control de síntomas y el evento haya sido hace 5 años, tiene un riesgo a 10 años del 20%. Pero ese mismo enfermo con hipercolesterolemia familiar o enfermedad polivascular tiene un riesgo superior al 40%. E igualmente, si nos vamos a los pacientes que tienen hipercolesterolemia familiar o síndrome de hipercolesterolemia, que han tenido un evento y que tienen 2 territorios afectados, por ejemplo, un paciente de 50 años con estas características, a 5 años tiene un riesgo de un nuevo evento del 47%. Por tanto, en este paciente tenemos que ir a aquella terapia combinada con los nuevos hipolipemiantes que podamos para reducir su riesgo al máximo. No ens hem d'oblidar que estem davant d'una malaltia que és difusa, profusa, que s'inicia cap a la tercera o quarta dècada de la vida i que és progressiva, i que això comporta que aquesta fase asimptomàtica arribi a una fase de clínica que seria el síndrome coronari agut. Per tant, amb aquesta fisiopatologia és clau no només la quantitat del factor de risc, sinó l'exposició, el temps. Si això ho trasladem amb els malalts de molt risc cardiovascular, aquests malalts tenen una significativa càrrega d'ateroma i de placa vulnerable, una alta probabilitat d'episodis cardiovasculars i això requereix la necessitat d'un tractament hipolipemiant intensiu. Fixin-se que no estem parlant de cap tipus d'estratificació de risc, estem parlant genèricament de malalts de molt alt risc cardiovascular. ¿Y qué nos dicen las guías sobre los objetivos en fenotipos en prevención secundaria? Realmente hay poca evidencia, es un campo que hay que seguir investigando. Actualmente las guías del 19 con indicación 2B nos dice que en aquellos pacientes que hayan tenido 2 eventos en el último año nos podemos plantear un objetivo de LDL por debajo de 40. Igualmente, las guías de la Sociedad Española de Arteriosclerosis para indicación de PCSK9, o sea, de terapia intensiva, nos dicen que es costo eficiente usarlos en aquellos pacientes que tienen un riesgo cardiovascular a 10 años superior al 40%, donde tenemos una NNT de 22. Por lo tanto, identificar los fenotipos de riesgo nos va a permitir saber cuáles son los pacientes que más se van a beneficiar. Aquell malalt que ja ha patit un esdeveniment cardiovascular, que ja ha tingut un infart de miocardi o un esdeveniment extracoronari, en realitat la reducció del colesterol LDL no és un tractament preventiu. És un tractament etiològic de la malaltia. El colesterol LDL és l'agent causal de la malaltia i, per tant, la seva reducció és el tractament etiològic. Quan tractem una malaltia, tractem el factor causal, l'LDL, independentment de factors pronòstics o d'altres factors que puguin tindre implicacions de gravetat o de pronòstic, com els deia. Que todos los pacientes en prevención secundaria son de muy alto riesgo, pero no todos son iguales, que tenemos que identificar estos fenotipos, que hay pacientes que, al tener un extremo riesgo, su zona gris probablemente se amplía y probablemente le damos un beneficio mayor si pasamos de 55 a 40, y para eso tenemos un arsenal terapéutico amplio, tenemos terapia oral, tenemos terapia subcutánea, y por tanto, en cada paciente es fundamental personalizar el riesgo, los objetivos y el plan terapéutico, incluso en prevención secundaria. Aquests són els arguments. Les guies de la Xula diuen que a tots els pacients que han tingut un episodi cardiovascular els portem a unes xifres de colesterol LDL inferiors a 55 mg per decilitre. Cuidem persones.